aquí tenemos el ejemplo claro, un hotel como las de los demás categorías en toda Barcelona, con los precios que se están cobrando, no existe ni una sola camarera fija contratada directamente por el hotel. Existe una empresa de multiservicios que está aplicando por debajo del convenio del sector, y nosotros lo que reivindicamos en esta campaña que estamos iniciando desde hace un par de meses es que las camareras que están trabajando en un hotel al final estén aplicando el convenio que les corresponde, que es el convenio del sector de hostelería. Realmente es una destrucción de las condiciones de trabajo. Pensar que una camarera en un hotel contratada directamente podría estar ganando 1.100, 1.200 euros con unas condiciones de comida, de fiestas no recuperables, de descanso, que aquí en este caso pues no se está dando. Están cobrando 800 como mucho, incluido las pagas estas. Avui ens hem concentrat aquí, els servidors públics de Catalunya, davant del Departament de Governació, com a responsable d'un govern que, al igual que el govern d'Espanya, només tenen un objectiu: eliminar els serveis públics, putejar els empleats públics i deixar-se sense el que és més important, un lloc de treball digne, amb un sou digne i unes condicions dignes. La precarietat, la inestabilitat laboral és fonamental, però també altres condicions que ens han anat retallant durant tots aquests anys. Som els servidors públics de Catalunya els que tenim més càrregues de treball per la població, més de 7 milions de ciutadans i ciutadanes de Catalunya, i menys ràtio de servidors públics per prestar-li uns serveis en qualitat, en dignitat, però sobretot en la dosi de professionalitat que cada dia demostrem amb el nostre lloc de treball. El convenio de seguridad y servicios auxiliares caducó a finales del año pasado y las patronales, argumentando su representación, están dilatando el proceso de sentarnos en la mesa para poder empezar a negociar el nuevo convenio. Este mes que estamos en cursos hubo un SIMA en Madrid y parece ser que se llegó al acuerdo de, a partir del día 4, sentarse para iniciar las negociaciones. Pero ellos entiendo que con la actitud que han tenido van a intentar dilatarlo lo máximo posible para que no se llegue a negociar nada este año. La negociación de convenio de mercancías está paralizada desde el 2011. La patronal es una patronal muy intransigente, con unos objetivos claros, que es de regularizar el sector para meter empresas multiservicios. Y o pasamos por quitar antigüedades, flexibilizar jornada hasta límites insospechados, e incluso ir un paso más allá de lo que es la reforma laboral, o simplemente se niegan ni siquiera a sentarse a negociar. Hemos pedido amparo a las administraciones, al Tribunal Laboral, hemos hecho movilizaciones, pero la verdad es que se muestran inflexibles y vamos ahora, pues lo tenemos todo judicializado y estamos en, pues, las pequeñas brechas que a través del Tribunal, las salas de lo social del Tribunal de la Unión Europea nos van llegando, pues las estamos aprovechando para intentar forzar, pero poca cosa más. Un convenio digno, limpieza en lucha por un convenio digno. Cada cop es fa més urgent un acord amb increments salarials dignes i no pararem de mobilitzar-nos. Avui és una demostració de que pràcticament tots els sectors tenen problemes d'una manera o altra. Els que s'han anat mobilitzant avui, els que es van mobilitzar la setmana passada, els que s'han mobilitzat aprofitant el Congrés de Mòbils, el conflicte laboral està servit perquè, si mirem les dades, tenim que el Producte Interior Brut de Catalunya és igual que el 2008. En canvi, els salaris hi han 10.000 milions menys. Vol dir que estem en una situació que hem sortit de la crisi, però que la recuperació econòmica només ha anat a la compte de resultats i de beneficis de les empreses, no dels salaris. Per tant, avui és una mostra evident de la mobilització i de l'emprenyada que comença a estar la gent. És una mostra evident que això continuarà, perquè és un èxit totes les concentracions que s'han anat fent arreu de l'Estat i que, per tant, que continuarem amb la mobilització. Evidentment, la propera data a l'1 de maig, però que, evidentment, s'han d'obrir processos de negociació i, al mateix temps, els governs també, el del PP, per la part que toca, que ja se li ha demostrat conflictes com els d'estibadors i d'altres, que hi ha una altra majoria possible al Parlament que pot revocar les seves lleis, i el govern de la Generalitat, que ara ja per fi s'ha produït el miracle que tingui pressupostos, ara ja no hi ha excusa de que no hi ha pressupostos. Ara hi ha pressupostos, ara cal recuperar els drets dels treballadors i treballadores públiques de Catalunya. El nivell de vida cada cop és més car i els salaris cada cop són més baixos. Els seus beneficis estan igual
o millor que abans de la crisi, i els nostres salaris estan pitjor. I això ho han d'escoltar. I que ho escoltin Foment del Treball, aquí a darrere. La mobilització d'avui és un preludi del que ha de ser l'1 de maig. L'1 de maig ha de ser el gran clam de les treballadores i els treballadors per dir que ja n'hi ha prou, que així no, i que nosaltres, a les patronals, si no hi ha peses de negociació, hi haurà convocatòries de mobilitzacions. Si les mobilitzacions no serveixen, hi haurà convocatòries de vaga.